Anem a fer una prova a la cintura. Aquí la tenim. Agafeu l'aire, agafeu la casa també, agafeu l'oxigen, perquè ara l'anem a ballar a tota pastilla. És a dir, tal com sonaria l'orquestra i tal com sonaria l'orquestra. Aquesta gira escocesa a tempo de festa. Ja va.
es balla amb bandolera, moltíssima gent, i es balla també a Saret de la Maneta. Que Saret de la Maneta,
d'aquest any la competició, tres de les nostres participants també van aconseguir l'exhibició. Abans d'aquest any, molt aquí, esperant el curs de platí irlandès aquí a Sabadell. Perquè és dansa irlandesa curs. Llavors, simplement deixo un realitzador aquí, vaig a posar la música i anem a veure què han fet durant aquest curs, aquestes festes.
Que sapigueu que estem aquí a la companyia L'Artístic, l'escola L'Artístic, de danses celtes, dansa irlandesa, irlandès, ball social irlandès i escocès, tots els dijous al gimnàs municipal a partir de les 8:15 del vespre. Diferents nivells, no us preocupeu si no heu ballat mai. Ja ho heu vist, avui tenim aquí neòfits, que no han ballat mai. Doneu, és que acabo de dir. No és el Covid, no us preocupeu. He passat tots els controls haguts i patats. Els tornaré a passar, no sé què passarà. Que sapigueu que estem aquí tots els dijous de 8:15 fins a les quasi les 10 menys 10 o així i tal. Vale? Heu de contactar amb l'Artístic, aquí de Sabadell, o l'Escola Zona de Ball també, i us informaran sobre totes aquestes classes que fem aquí, o sessions de danses celtes, que no heu pogut veure, bueno, són poquets, perquè és una cosa que aquí no és massa coneguda i tal, però sapigueu que aquí a Sabadell també la podeu venir a tastar. Bona festa major a tots, malgrat el Covid-19, i espero veure-us aquí a l'aula algun dijous d'aquests. Adéu, amics!